Bon dia, comencem una nova edició de Mirada Política, una sèrie d'entrevistes on cada mes comentem amb els i les portaveus dels grups polítics amb representació municipal l'actualitat dels temes tractats a l'ordre del dia del darrer ple. Ara és el torn de la portaveu de Sant Feliu en Comú Podem, la Lídia Muñoz, a qui donem la benvinguda als estudis de Ràdio Sant Feliu. Bon dia, Lídia. Molt bon dia. Lídia, anem a fer aquest repàs de la darrera edició de la sessió plenària. El passat dijous, com dèiem, dijous 21, es va dur a terme la sessió plenària corresponent al mes de març, que, com és habitual, es va obrir amb la denúncia mensual contra la violència masclista a càrrec de dues representants del Consell de Dones, l'Anna Mallofré, membre de la Colla de les Banyeteres, i l'Alicia Feito, membre del Casal de la Dona, van ser, en aquest cas, les encarregades de llegir el manifest del 8M al ple. A l'apartat de mocions d'àmbit local, la Junta de Portaveus va presentar tres propostes: el manifest amb motiu del Dia Internacional de les Dones, la moció de suport als dictàmens del Consell Consultiu de la Gent Gran del Baix Llobregat i l'adhesió a la declaració institucional amb motiu del Dia Europeu en record a les víctimes del terrorisme. No sé si vols fer algun comentari sobre aquestes tres mocions que venien de la Junta ja de Portaveus. Bé, jo crec que l'espai del ple municipal sigui també un espai de veu ciutadana, doncs, i de també visualitzar, no?, tota la feina que fan les entitats i la feina de molts col·lectius, doncs és més que positiu, no? En qüestió de les denúncies de violència masclista, doncs encara no tenen clar, no?, quin és el rumb aquest que ha de ser també més participatiu, que diferents entitats també participin, però vaja, res a dir, al contrari, jo crec que aquesta és la tònica que s'ha de seguir i posar en valor tota aquesta feina, no?, tant del Consell de Dones com, en aquest cas, el Consell Consultiu de la Gent Gran, que depèn del Consell Comarcal, i aquí també, doncs, bueno, sé que és un espai on es fa molta feina, on s'aprofunditza també a moltes de les dificultats i moltes de les problemàtiques de la nostra gent gran, que des de la pandèmia ho anem repetint, no?, també que va canviar aquesta mirada, o també es va posar de manifest aquesta necessitat, no?, de canviar de model també d'atenció a la gent gran, i vaja, ells fan les seves reivindicacions i jo crec que el que cal són recursos i prendre's en sèrio totes aquestes resolucions. Uh-huh. A l'àrea d'atenció a la ciutadania i administració oberta es va sotmetre a votació els preus públics de la Fira Comercial i Industrial del Baix Llobregat d'enguany, i des de Sant Feliu en Comú Podem als principis es van mostrar satisfets pel manteniment del model de fira. Una altra cosa són les qüestions econòmiques, no?, que segur que en parlaràs. En principi esteu, el que deia, no?, amb el model... Esteu d'acord? Sí. A veure, no sé en quina... Encara no sabem els detalls de quines seran les qüestions dels fets diferencials que vol marcar el nou govern, però el que està clar que tot l'espai de relació que es va crear, no?, fa dos anys es manté, i això és més que positiu, no?, perquè, bueno, les coses que funcionen, i a sobre, doncs, amb aquesta novetat que fa dos anys només que la tenim, és important doncs, dotar-la de contingut i mantenir-la. També la celebració de les eleccions, la convocatòria d'eleccions, canvia algun aspecte, perquè això afecta també, no?, tota la campanya i la part més política, i aquí, doncs, imagino que hauran de fer algun ajust, però vaja, no sé encara en quin moment es volen diferenciar, però entenem que és positiu que aquest model de fira es mantingui amb els canvis que vulguin fer, però que sobretot es potenciï, no? I sobretot destacar l'Exposició Nacional de Roses també, no?, que nosaltres també el que volíem amb aquests canvis era enllaçar, no?, també apropar el recinte firal al Palau Falguera, que és l'espai, no?, doncs, on la Rosa pren el protagonisme i també surt al carrer, no?, per manifestar-se aquests dies tan bonics de festes de primavera. Uh-huh. Entre les mocions d'àmbit general, el Partit Popular va presentar una moció per les reformes legals contra l'ocupació, i tu, Lídia, vas declarar que la moció obvia el problema real, que és l'emergència de l'habitatge, no? Bé, bueno, és que aquí el Partit Popular no sorprèn a ningú, i està clar per qui governa, no?, perquè les ocupacions de pisos particulars suposen no arriben ni un 3% de les ocupacions, acostumen a ser d'espais de fons voltors, de grans immobiliàries, de pisos buits dels bancs.
sigui, aquí no hi ha un problema d'ocupacions, hi ha un problema d'emergència habitacional i de solucionar una qüestió que ens afecta a tots i totes, no? Que és l'accés al mercat de lloguer, també, sobretot, i el que intenta el Partit Popular és inocular unes pors que no són reals. I això ho fa amb tot el discurs de la seguretat, amb el discurs antiocupació, quan el que de fet es destila és per a qui governa, no? Que és per a aquests grans fons i aquestes grans fortunes, i no per a la gent que té problemes d'accés a un habitatge digne, no? Llavors, bueno, aquí es nota, no?, la contraposició de models i la contraposició de visions d'un problema, primer, que no existeix, i després de que la problemàtica real no es vol abordar, no? Per això també tants problemes en regular els preus de lloguer, no? Fer polítiques actives de foment de l'habitatge social. De fet, vas dir que s'havia deixat d'assimilar els ocupes amb les màfies, no? Els ocupes amb les màfies, aquest discurs de seguretat, que sembla que te'n vas a comprar el pa i t'ocupen el pis. És que això no és veritat. És que això no és veritat, no passa enlloc i no és un problema real. O sigui, que agafi les xifres i que s'ho mirin. Però, bueno, aquest és el discurs de la dreta, de l'extrema dreta, per posar contra les cordes, els últims contra els penúltims, no? I no és així. El que cal és, des de la política, donar problemes reals a la gent que més ho necessita. Va haver una proposta presentada per Sant Feliu en Comú Podem en referent a la reducció de la jornada màxima legal de treball ordinari, que es va aprovar amb el vot favorable de tots els grups, excepte l'abstenció del Partit Popular. I amb aquesta moció el que fèieu era instar al ple a demanar al govern estatal a obrir un procés de diàleg social que culmini amb la modificació d'aquest article 34, no, de l'Estatut, per incorporar aquesta reducció de la jornada laboral a 38,5 hores, no? Bé, de fet, aquesta és una de les propostes dels compromisos programàtics del nou govern progressista de l'Estat, i esperem que es materialitzi, doncs, el més aviat possible, no? El que qüestionem també és el moll de l'os, no?, de les nostres vides, que tenim una vida que ha de ser dedicada a no només al treball, no?, i al treball productiu o reproductiu, sinó també al temps d'oci, al temps de llei, el temps de relació amb les nostres famílies, amb els nostres amics, i això en el país de més hores de sol de tota Europa, doncs, no es materialitza, no? Cosa que altres països ho tenen més que instaurat. Nosaltres portem 100 anys gairebé amb la mateixa jornada laboral, no? Que els nostres drets laborals conquerits en diferents vagues no han millorat en les qüestions d'horaris, no? Potser sí que en convenis col·lectius, en permisos, en moltes altres qüestions, però l'horari establert de la jornada laboral és el moment també de replantejar-se'l i tocar-lo. El fet que estigui a l'acord de govern de l'Estat ens dona aire, no? Aquest també va ser el relat que manifestava el portaveu socialista, ens dona aire, però volem que es materialitzi i que hi hagi també, no, el que deies, no? Que hi hagi també un acord des de la base, no? Això com s'ha de materialitzar i que no ens enganyin, no? Perquè després, això és després portar-ho a terme, està clar i està més que demostrat i contrastat que no ha d'afectar la productivitat, sinó que ha d'afectar, doncs, això, a la millora de les nostres vides. A l'àrea de desenvolupament econòmic i promoció de la ciutat es va declarar deserta la licitació del contracte de la concessió de l'ús privatiu de la parada número 7 del mercat municipal de la plaça de Sant Feliu, perquè finalment no s'ha presentat cap oferta. És una llàstima, no, això? Doncs sí, perquè tenim un mercat que és un bombonet. La veritat és que és, doncs, amb la reforma que vam fer el 2015 va quedar, doncs, preciós i amb, bueno, amb molta visibilitat, no? I molt còmoda i molt amable. I aquesta parada, doncs, no té la sortida que ha de tenir. Bueno, fer públic i animar la gent, no?, que amb una mica d'emprenedoria mental doncs pot arribar a tenir un comerç en un espai privilegiat en la nostra ciutat. Un dels temes més destacats de la sessió va ser la pròrroga forçosa del contracte de servei de neteja d'edificis i dependències municipals, que va ser aprovat amb el vot favorable de tots els grups, el vot en contra d'Esquerra Republicana, vosaltres va votar a favor, però des de Sant Feliu en Comú Podem, tu, Lídia, vas preguntar per què es porta per urgència
un plec de gairebé 3,8 milions d'euros, que és el tercer contracte més gran de l'Ajuntament. Critiqueu molt l'urgència, no? Això és... No, no, l'urgència jo crec que tot va relacionat. Aquí, per molt que el govern vulgui diferenciar una qüestió de l'altra, o sigui, el que estem parlant és de... portar això al tercer contracte més gran de la nostra ciutat, després de jardineria i després de la neteja la neteja viària, la recollida d'escombraries. Aquest contracte que, sense cap mena d'informació, sense cap mena de posada en comú, qüestions tan importants com un servei que sembla que no existeixi, no? Que jo deia, són dones que, perquè són dones, la gran majoria, que treballen a les nits perquè els nostres equipaments, quan arribem al matí, estiguin nets i estiguin en plenes condicions. Les escoles, els centres cívics, els centres esportius de la nostra ciutat, o sigui, aquí hi ha una feina molt intensiva i amb unes reivindicacions darrere també importants, també de dones, no? Que volen millorar les seves condicions laborals, que volen millorar els seus horaris. Per sort, és cert que tenim fins ara un concessionari molt implicat i que va donant sortida també a moltes d'aquestes demandes. Però, clar, aquí la forma, no, de la que nosaltres ens queixem és que es porti una pròrroga d'un contracte per urgència i alhora una pròrroga d'un contracte i alhora la licitació del mateix per urgència amb el volum econòmic que això suposa per la ciutat. Quan es poden esperar... Res, 4 dies i portar-ho al següent ple, o poden fer un ple extraordinari, això ho deia el company Oriol, renunciem a cobrar aquest ple, no hi ha problema, però almenys tenir la informació. Se'ns està coartant a l'oposició d'aquesta feina que hem de fer de fiscalització dels punts i del dia a dia de la nostra ciutat. Llavors, bueno, i a sobre el regidor Silvestre, que feia bandera des de l'oposició de que nosaltres amagava informació, i ara és ell que amb aquesta responsabilitat no ho porta ni a la comissió informativa, que és la prèvia a les explicatives, una de les explicacions prèvies al ple, i ho porta per urgència al ple. Vaja, un sense sentit... Parlaves tu de falta de coherència, no? Això sí, falta de coherència, falta de respecte... vaja, és que jo no crec que... No podia trobar masses qualificatius sense que em tallés l'alcaldessa per haver de retirar segons quines coses, perquè, bueno, és d'un morro, molt gran. Que t'hagis queixat durant molt de temps de falta de transparència, cosa que no era veritat, perquè nosaltres les urgències governàvem en minoria i no les podíem passar, i que passin les urgències en modo rodillo i ens deixin a nosaltres sense aquesta informació. Vaja, no té nom, no té nom. I després van haver-hi l'aprovació els reconeixements extrajudicials de crèdit, per exemple, que vosaltres vau votar a favor, no? Bé, és que la gestió porta aquestes qüestions, que no tot a l'Ajuntament, amb un pressupost de 50 milions, pot tenir darrere un contracte més actualitzadíssim, perquè a sobre les regs són per diversos motius. Si no t'ha entrat la factura en el dia que t'ha d'entrar, si el pressupost... Bueno, vaja, és que és un tema que també el Partit Socialista ens va donar en el mandat anterior per totes les bandes amb aquest tema, que és un tema més administratiu que polític, i que ells ara que estan fent, què estan fent? Incomplir el pagament a proveïdors. I això és el que no es pot fer, perquè qui es queda darrere d'aquestes factures sense pagar són petits proveïdors, són petits autònoms, són empreses que també tenen un contracte i que han de cobrar perquè hi ha treballadors darrere. Vaja, que fer bandera d'una qüestió administrativa és que poca política vols o pots fer. No sé si vols afegir, ens queda un minutet o dos, no sé si vols afegir algun tema del ple que vulguessis destacar més. La veritat és que, en termes generals, nosaltres en aquest ple vam ser molt beligerants amb la qüestió aquesta de la transparència. Això apunta també a una manera del govern de relacionar-se amb l'oposició i de falta de respecte a la institució, perquè nosaltres també ens ha votat tothom com ens ha votat a ells, però bé, que cadascú té el pes que té, però s'ha de respectar aquesta relació institucional, cosa que demostren que comença per un mal camí. I això a nosaltres no ens agrada gens, perquè apunta aquestes formes que no són de rebut per ningú i menys per l'oposició. Aquí tothom, a tots estàvem d'acord. I també el que veiem, que la tendència és de poca política, molta queixa i de a sobre continuar dient que això penja d'altres decisions que ell no ha pres. Nosaltres el que
diem, en termes generals, que el govern deixi de queixar-se, que comenci a governar, que porti punts a l'ordre del dia del ple, perquè si mires a l'ordre del dia del ple tot és administratiu i només estan fent desfent coses importants com l'escola d'hoteleria a Can Bertran, com ralentitzar tota la qüestió de la sessió del CAP i el CAP de la Rambla. Sobre mentir, dient que nosaltres hem... Bueno, és que són coses que no sé què pensen, de quina credibilitat tenen, no? Perquè el que nosaltres no farem és desdir-nos de la nostra obra de govern, que entenem que, doncs, també amb una pandèmia pel mig, no? Però vam aconseguir moltes fites importants en soterrament i en la millora dels serveis públics, i que ara continuem dient, no?, que és una qüestió que nosaltres no vam tancar. Que el govern governi, que recuperi la confiança en la institució i a nosaltres també, perquè estem també perquè la ciutat millori més enllà de quina sigui la nostra posició. Molt bé, doncs moltíssimes gràcies, Lídia Muñoz, portaveu de Sant Feliu, com ho podem per fer amb nosaltres aquest repàs de la sessió plenària del mes de març. Gràcies a vosaltres. Bon dia.